per mi el pes de la Boqueria és que portem 50 anys oberts i que hi ha una sèrie de parades que el meu pare comprava a l'àvia del noi que jo estic tractant avui. Significa que saben el que volem. Do you have a longing for a funny place where you can eat traditional good food and feel at home? Well, the district of Sant Gervasi, located in the high part of Barcelona, with an amazing panorama of Tibidabo, has a legendary restaurant that fills the bill. Bonanova's Restaurant. Bonanova's Restaurant has been serving the most delicious recipes for half a century, passed down from father to sons, and keeping up the essence of yesteryear. The billiard room, the game room, an authentic social meeting point. Hey brothers! Diem, a la porta no hi ha nom, no hi ha ni els vidres, no posa, ni, posa restaurant. No restaurant simplement perquè, bueno, pues, perquè som coneguts per molts noms. Home, el Casinet. Casinet, el Túnel del Tiempo, Los Villares, el Can Mosques. El Rellotge. Cal Tonet. El telèfon. Molts noms. Ara inclús a la wifi li hem posat el nom aquest, com es diu? Sí, bueno, pujant a Masquerra, Pujant a Masquerra des de 1964. Boníssim. La cuina és molt planera, molt de sempre. Els pèsols sempre han estat pèsols i seran pèsols, les faves o les gambes o un llobarro. Bàsicament, i avui per avui, és intentar donar el que toca quan toca. Nosaltres hem de donar a la gent el que li agrada. Què li agrada a la gent? El producte. Verde, que te quiero verde. This restaurant serves the small green pearls from the Maresme. Peas of the highest quality. A unique product straight from the orchard. Soft, sweet, tender and juicy. Removed one by one and selected with the greatest care by the Font family from Boqueria Market. A fantastic treat to the high part of Barcelona. That's well worth the effort. Seleccionem el producte i ens ho porten. Un ens porta el peso. Mira, el peso és que és una hòstia. Troba qualitat, troba sabor i troba tradició. Si nosaltres anem a comprar demà gamba, quina gamba comprem demà? La millor, però la millor que han pescat el dia abans per la tarda. Ara tenim aquest tio que porta la furgoneta i es porta no 2 quilos de gamba, no, tria 20 gambes. Una màxima del nostre pare, una màxima del nostre pare sempre ha sigut que no es pot dir que no a un client. Mai. Demanin el que et demanin. I aquí, molt important. Gràcies a Déu ve gent que després de tenir a la carta, no sé, si són 60 o 50 plats, i fora d'aquí que teniu, no? I no em pots fer... Doncs és fer, seguir fent el que els nostres pares ens van dir, a transmetre aquesta il·lusió i et queda simpàtiquíssim. I tornes a dinar dintre del mateix dinar, perquè demanes el teu segon plat. Hi ha un ventall de possibilitats i opcions molt divertides. Però es posa com a Juan Antonio, que ara amb aquest nano que és l'hòstia tu. And the basic ingredient in Bonanova's restaurant, our daily bread. Prepared by a big familiar team who attend to each tiny detail. And last but not least, the desserts. The secret is in the dough, isn't it? El Bonanova és de veritat. No? Sí, no compro. Ja està. Molt bé, ben dit.